Els actors més joves del Casal Popular han tornat a triomfar amb les funcions dels Dimoniets, enguany amb la novetat de la música en directe a càrrec de la Pere Borés. I és que aquest espectacle ja porta 8 anys adaptant els Pastorets i fent que pràcticament s'exhaureixin les entrades per veure-hi els infants del grup escènic del Casal Popular. Així, aquesta versió menuda i amb més humor del clàssic de Folky Torres ha comptat amb l'aportació del combo de música moderna de l'Escola Municipal de Música Pere Borés, que ha fet una molt bona valoració d'aquesta primera col·laboració. Francament, molt còmodes, ha estat molt interessant distribuir totes les parts de la música de la Laia per aquesta formació que hem portat. Molt bé, francament, hi ha hagut molta coordinació entre els músics i la directora i els nans, els Dimoniets. Els nens i nenes no estan acostumats a cantar música en directe, llavors aquest any el que hem fet és que jo em col·loco just davant de l'escenari perquè ells puguin tenir un referent per poder seguir tots al mateix temps la música. Les funcions han tingut lloc aquest dissabte 14 i diumenge 15 de gener. Hi han estat 37 els nens i nenes d'entre 4 i 11 anys els que han pujat a l'escenari del Casal Popular per representar els Dimoniets.